Gràcies per les seves carinyoses paraules. Molt estimulants, d'altra banda. Benvinguts tots aquí a aquesta casa, que és de tots, que és el Teatre Nacional de Catalunya. I gràcies per haver decidit invertir aquesta tarda de les seves vides en compartir-la amb nosaltres i amb la nostra música. Estem aquí presentant un grapat de cançons, allò que en diuen cançons noves. Cançons noves que he englobat dintre d'un treball titulat Mu. Això ho saben, no? Anem bé. Anem bé. Perquè és bo que sàpiguen què escoltaran. Si no, un es pot trobar d'alguna manera amb un cert desencaix, no? Perquè ha vingut potser a escoltar paraules d'amor. Però jo avui m'ha donat altra cosa. És el que hi ha, entén? I abans de trobar-me doncs allò amb peticions que no estan subjectes, diguéssim, a l'ordre especificat del concert, doncs vull deixar ben clar que davant del que pot ser el legítim dret a tot l'enyor de la I que tothom pugui tenir, nosaltres estem plantejant, com podria dir Salvat Papasser, l'enyor de demà, amb un grapat de cançons que tot just acaben de començar a passejar pel jardí de les coses acabades de néixer. I ho fem amb la il·lusió de que d'aquí un temps, quan el més jove de tots nosaltres ja faci més de 20 anys que tenia 100 anys, posem pel cas, doncs hi hagi algú que encara no està entre nosaltres, que agafi alguna d'aquestes cançons i la faci néixer de nou usant-se entre els llavis. Això és la il·lusió que jo tinc quan presento aquest treball i aquesta tarda quan pujo aquí a l'escenari a oferir-los a vostès. Vostès són, d'altra banda, la meva realitat. Vostès són la meva alegria. Gràcies per estar aquí. Benvinguts a la seva casa. S'enfila des del cor els antics camins de ses costes. Vaixell barat a l'arena que li pel mar retirat. Amagat de vents furtius, refugi de veles cansades. Vora l'espínia d'un vaixell, abriga la tramuntana i la vida humida que res lleig d'una història quotidiana. Plors i vejo
Thank you.